Bé, amics, i ara, després de la publicitat, nosaltres continuem aquí a la ETV, ja sabeu, de dimarts a divendres, sempre aquí a la olla, i ara és moment de connectar amb la música, amb la Mont. Mont, quan vulguis. Hola, Mali, què tal? Mira, avui he portat un projecte molt maco que es diu Gypsy Nur Project, perdó. I tenim amb nosaltres a la Núria Jauen i el Carlos Salazar, que és el director de l'Espai Musical de Terrassa. Què tal? Bé, molt bé. Bueno, hem de dir que la Núria és la compositora, bueno, és la fundadora del projecte Gypsy Nur Project. És que boníssim, els nombres molt complicats. Explica'ns una mica, Núria, la teva trajectòria musical, si us plau. Mira, jo vaig néixer a París i bueno, seguida vam baixar a Perpinyà i tota, bueno, tota la meva infància he estudiat clàssic, no, piano, i després clavicèm amb música antiga, i vaig arribar doncs, fa 10 anys aquí a Catalunya per estudiar clavicèm amb música antiga aquí a l'ESMUC. I doncs, després fa uns anys ja que estic posada ja amb la música moderna una mica més, no, el rock progressiu, l'indie rock, i ara un projecte una mica més de jazz, de jazz menús, swing... Molt bé. Aquesta trajectòria, aquest punt quasi és el que més m'agrada. Ojo, todo es bueno, però el rotllo ja swing a mi m'agrada molt. Ara vens a presentar el teu primer disc, que té un títol així una mica complicat per mi. Vindria a dir Encuentros, no? Però com és en francès? És que és la meva revenja una mica, perquè les erres em costen sempre. Dic, mira, posaré aquest nom, es diu Rencontre. Ves? A mi això me sona Hong Kong, quasi. Hong Kong. És que vol dir Encontres, no? Trobades. Ah, trobades. I doncs parlo una mica de, així de, són tot, doncs vaig escriure les lletres, la música, els arranjaments, en col·laboració per això amb alguns arranjaments amb el Lluís Quadrens, que és el guitarrista del projecte, i el que, diguem, ha fet tot el tema de producció del disc, i avui no ha pogut venir. I doncs, ara ja no sé què està explicant. Sí, estàvem parlant del disc, de les cançons del disc, de quin estil té... Sí, doncs, té uns estils, clar, jo sempre he escoltat de tots, gràcies als meus pares que són, diguem que són melòmens, no són músics professionals, però són melòmens, i sempre he escoltat de tot, de Beatles, de Rolling Stones, de House, inclús, bueno, una mica tot. I doncs això, aquest disc és una mica tot els... una fusió de tots, una... diguem una... sí, bueno, tots aquests estils que he estat ahir escoltant i fent, doncs és aquesta fusió, de swing, de manouche, i doncs aquestes lletres les vaig escriure principalment en llocs així de... una mica on m'inspiraven, en jam sessions, al Jascava a Terrassa, que som visc a Terrassa, a la Cafè de l'Aula, llocs així, a bars, així en general a casa alguns, però això... i doncs parlen d'això, de coses, situacions que em trobo, sentiments, coses quotidianes. Hi ha unes quantes cançons que parlen d'animals, per exemple, Moustique, Mosquit, és que al revés en francès, que doncs, un altre és sobre un gat i una rateta, doncs parla l'amor impossible, no?, entre un gat i una rateta, que no pot ser, no? I a la portada de fet és això, és un gat que toca el piano, no? I darrere ja es veu la rateta. I quina funció té el Carlos Salazar dins de la teva vida musical? Doncs el Carlos Salazar ha sigut una ajuda enorme en aquest projecte, sempre m'ha recolzat moltíssim. És el meu director de l'escola on treballo, de música, l'Espai Musical de Terrassa, i on dono classes de piano i de clavicèmbal, i m'ha ajudat en les primeres partitures on ens vam passar hores allà, i doncs m'ha ajudat deixant-me l'espai també a l'auditori de l'escola, moltes vegades, i també el tècnic de so de l'escola, el Raül, també, que va fer la preproducció, o sigui que estem bastant... Carlos, què pots afegir tu a tota aquesta informació que està donant la Núria del seu disc? Tu què aportaries? Bueno, jo haig de dir que aquest disc és d'una qualitat impressionant, que jo crec que és un treball que ella necessitava fer, que era com una sensació de tenir alguna cosa a fer i no acabar-ho, i després de molts esforços, perquè això és un esforç impressionant per part d'ella i tota la gent que l'envolta, finalment ha sortit a la llum, i jo crec que val la pena escoltar-ho.
Bueno, comprar-ho per suposat, però escoltar-ho com a mínim, no? Sí, i ara a l'escola es pot comprar, tot i que estarà al FNAC... Sí, estarà a iTunes, Spotify, això, i després a la FNAC, Ortic, després a tots els centres així una mica grans de... De discos, de música. Abans em comentaves que tens dos concerts a la vista, un és el 22 de desembre a les 19 hores a Terrassa. Sí, al bar Abrils. Al bar Abrils, i un altre el 21 de gener al Pastís, a Barcelona. Al Pastís, sí. Vale, doncs aquests concerts, la gent què sentirà? Un format com el que faràs ara? Sí, el que volia comentar també, que avui estaré jo sola al teclat, però la formació es composa de... Som sis. Però sovint anem a trio, a quartet, a duo, o sigui, és una formació molt, diguem que podem canviar de format bastant. Molt flexible, no? Sí, molt flexible, i per això es diu project, és una cosa oberta, per mi pot entrar allà un clarinet un dia, o sigui, col·laboradors, i doncs som amb el Joan Humet, el contrabaixista Joan Humet, el Lluís Codarens a la guitarra, l'Alien Levy a la bateria i percussions, després uns altres noms que no saps que no ho dius tu, es diu Oleksandr Sora, que és el violinista que és ucranià, que dona el seu toc així de més de balcànic, i la Svetlana Tovstuka, que és russa i que toca el violoncel en el disc. Molt bé. És un disc bastant, o sigui, molt elaborat a nivell d'arrangements, que em puc fer alguna cosa molt... Així molt, diguem, en aquest moment tinc moltes ganes d'escoltar el disc, o sigui, ja tinc moltes ganes perquè ja tinc una expectativa de com es fa, de com es fa, i entesa, no? Doncs ara, de moment, ens agradaria que estiguessis en el petit format que has preparat avui, els dos temes que tens preparats, així que si vols passar-se't a... Doncs faré dues, perquè el disc té una francesa i una altra, principalment francesa, però més de filologia francesa, em sento més amb això. I doncs faré dos temes que són francesa, una altra que s'ha de tocar, que s'ha de tocar, molt bé, en català. Gràcies, Núria. Trois ans, on sait pas, je ne saurais l'oublier, je peux le croire. Permettez-moi de renégocier cet âge qui m'a été donné. Ne correspond pas à ma réalité. Sache que demain sera déjà bien loin lorsque tu seras à deux milieux de moi. Sache que demain sera déjà très loin lorsque tu seras. Sache que demain sera déjà très loin lorsque tu seras. À deux milieux de moi. Sache que demain sera déjà très loin lorsque tu seras à deux milieux de moi. Puis y croire, ça je l'ai déjà dit. C'est pas normal, toujours être là quand il faut pas. L'espace vide de tout entendement. Reviens-moi, ne t'échappe pas. Sache que demain sera déjà bien loin lorsque tu seras à deux milieux de là. Sache que demain sera déjà bien loin lorsque tu seras à deux milieux de là.
crois, mon beau sac sera. Retiens-moi vite, je manquerai de tomber. C'est trop y croire que de penser que demain on sera pas bien loin. Se réchauffer l'un contre l'autre, sache que demain sera déjà bien loin. Lorsque tu seras à deux milieux de moi, sache que demain sera déjà bien loin. Lorsque tu seras à deux milieux de là. Doncs segueixo amb Para, una cançó en català. Reconeixes el color dels seus ulls, com veu la seva filla, tenen foc i impaciència. Veus la llum que desprèn, la rogenca foscor dels seus llavis quan pesen la teva galta. No extrema del sol i no del moment, i no dubtis mai que ell t'estima. Vine i prem en braços, que s'extinguin els plors, que s'escampin les ànsies i romangui la pau de saber-te aquí. Previs la vivència d'aquests moments, la suavitat de la seva mà que n'amaina els teus plors. Tu les seves penes de pare, tu les seves penes de pare, amaines les inquietuds i pors. Fas verdader un lligam ben fort que mai es trencarà. Relata la terra com un roure. Vine i prem en braços, que s'extinguin els plors, que s'escampin les ànsies, que romangui la pau de saber-te aquí. Vine i prem en braços, que s'extinguin els plors, que s'escampin les ànsies, que romangui la pau de saber-te aquí. S'extinguin els plors, que s'escampin les ànsies i romangui la pau de saber-te aquí. Vine i prem en braços, que s'extinguin els plors, que s'escampin les ànsies i romangui la pau de saber-te aquí. Molt bé, Núria. Fantàstic. Moltes gràcies. Doncs res, Amàlia, ja ho saps, que tenim a la Núria de Gypsy Nur Project, aquest és el seu disc, que abans no m'he ensenyat la portada i és molt maca, crec que s'ha de veure. Sí. I res, que tothom que la vulgui sentir, doncs pot... Que aquí hi ha la rateta. Ah, aquí hi ha la rateta, és veritat. Doncs tothom que la vulgui sentir, que vulgui escoltar les teves cançons... Sí, perdona, el disseny l'ha fet el Josep Ramon Roy, doncs si volia comentar. Molt bé. Que podeu veure al Facebook, que és buscant Gypsy Nur Project. Sí, Gypsy Nur Project, i després la meva web on estan també tots els projectes que faig, però bé, el Facebook està més actualitzat. Molt bé, doncs moltes gràcies, Núria, moltes gràcies, Carla. A vosaltres. Ai, Carlos, i fins una altra, Mali, ens veiem. Hola, Mali, estic una setmana més aquí. Avui tenim un convidat que es diu Carlos Alarcón Pérez, que és músic, evidentment, ja, perquè aquesta secció és de música, però abans de començar amb ell m'agradaria comentar una cosa, ¿vale? El 21 de gener hi ha un concert de reencuentro, no sé com se diria reencuentro en català, retrobament, gràcies Carlos, de retrobament dels músics del grup Cthulhu, que porten 30 anys de trajectòria musical, i és un concert que es farà el dia 21 de gener a la Sala Salamandra 1. I el dia 18 de gener els tindrem aquí de convidats que vindran a explicar-nos doncs, tota aquesta història de fer un concert després de tants anys, tornar a retrobar-se els mateixos músics de la primera formació amb els, grups, amb els músics que hi ha ara també i de la formació entremig, perquè hi ha hagut com molts canvis. No?
Això ho parlarem el 18 de gener. I avui estem amb el Carlos Alarcón, que es ve a comentar unes quantes coses sobre la seva música. Què tal, Carlos? Hola, bon dia. Bon dia. Tot bé? Sí. Estàs tranquil? Una mica. Bé, el Carlos Alarcón és un músic on ara estàs a Sant Fos, no? A Sant Fos. Sant Fos de Campsentelles. Sant Fos de Campsentelles. No. Que difícil. Una mica. Doncs explica'ns una mica, Carlos, la teva música. Bueno, primer de tot volia comentar que aquest concert solidari que us vaig comentar que faríem al desembre, el 7 de desembre va ser, no? Mm-hmm. Doncs el Carlos també va tocar amb nosaltres. No sé si us en recordeu dels músics que vaig dir, un era el Carlos Alarcón. Llavors volia comentar que el Carlos fa molts concerts solidaris i a més ha organitzat concerts també solidaris, no? Explica'ns una mica per què t'ha agradat tant fer aquestes coses. Bueno, vaig fer un concert solidari, ¿vale? Vaig intentar començar amb l'ajuda de diversos músics, ¿vale? Perquè tinc una amiga que té problemes de... va patir un accident de petita i va quedar en cadira de rodes, uh-huh. I la van operar. Es va tractar a Galícia amb un metge que li va costar molts diners a la família i portàvem més de 2 anys fent coses solidàries per ajudar la família. Uh-huh. Perquè es van empenyar amb el banc i tal. I bueno, i volia ajudar-la i gràcies a tu i a més gent doncs vam fer un concert solidari. I bueno, i perquè jo trobo que la música s'ha d'aprofitar per fer el bé, no per aïllar-se. Uh-huh. Vale? Bueno, i molt content de tenir amics també que col·laborin. No, jo de fet estic totalment d'acord amb tu, perquè hi ha molta gent que, jo sempre dic que hi ha molta gent que fa competició amb el món de la música. A mi no m'agrada competir, m'agrada compartir. Jo crec que aquesta és la idea que tu estàs intentant fer entendre, no? Que la música es pot fer servir per fer coses bones en conjunt, no? Diverses persones i dedicar-se precisament a això, no? Doncs ajudar a gent que li fa falta, a gent que té problemes o... Sí, perquè no deixa de ser... aquest món no deixa de ser un altre món, com qualsevol empresa, que trobes gent de tot. Uh-huh. Hi ha gent de tot. I el bo és pues, treure'm el millor de cadascú i... com a qualsevol empresa, no deixa de ser una cosa així semblant. Sí, és veritat, és veritat. Jo volia dir-te que hi ha una noia que va dir, que és veritat, que trobo que és cert, que les teves lletres són com trossos de petits contes antics. Per què fas aquest tipus de lletres? Per què parles d'aquestes coses? No sé, perquè m'agrada, a mi sempre m'ha agradat pensar massa i rumbiar-me massa les coses i adornar-les, no sé. I no sé, m'agrada escriure per això, de coses de la natura, de coses més interiors. Uh-huh. Sí, no sé, no surt així, no. A vegades hi ha coses que no es poden explicar, doncs uh-huh. Això és una d'aquestes. Molt bé, molt bé. Si la gent vol trobar-te a les xarxes socials, com pot trobar-te, per exemple, al Facebook? Bueno, pues que busquin Carlos Alarcón Pérez, uh-huh. I ahí és el meu Facebook, per exemple. Uh-huh. Vale, heu de buscar Carlos Alarcón Pérez i trobar la seva foto del guapo, perquè potser hi ha més Carlos Alarcón Pérez, doncs heu de trobar aquest Carlos Alarcón Pérez. Em sembla que tinc una altra foto, no surto jo. No m'ho crec, això, eh? No, en sèrio? No, sí. Doncs això ho has de canviar, perquè si la gent et vol buscar a tu, t'ha de trobar, eh? Després, m'havies dit que tens un concert de la Vista, veritat? Aquí a un dia o 2 dies, no? Sí, demà dijous tinc un concert. Uh-huh. A Poble Sec, al bar La Bota. La Bota, amb l'Esmeralda Freire, amb l'Esmeralda que Freire. També va tocar el concert aquest que hem dit abans, solidari. Sí, sí, també va participar. Uh-huh. Molt bé, Carlos, llavors si vols sortir a tocar ja, doncs aquesta part del set és teva. Vale. Explica'ns què tocaràs primer, quina cançó. Ara faré una cançó que, com tu dius, que sembla com... se ha quedado un cuento, se llama Hay un camino de carro. Hay un camino de carro. És una cançó que vaig escriure quan vaig a sortir a la muntanya, que m'agrada molt, la tranquil·litat de caminar pel bosc, pues, em sento lliure, és un plaer inexplicable també, em sento molt bé a la muntanya, i vaig dedicar una cançó. Entenc. El camino que está lleno de tomillo, de farigola. Vinga, va, apa, endavant.
camino de carro y abundante tomillo a cada lado. El cielo brilla cada día un poco más. Qué apacible caminar. Me da igual el momento del día, si con lluvia o viento, igualmente saldría a caminar por la senda de la auténtica alegría. De momento aún seguimos aquí. Paradójico el planeta, invirtiendo en un progreso cada vez más lejos de lo que es natural. Aunque hay lugares que por suerte no han cambiado y te encuentras contigo y la auténtica paz, un camino esencial para mantener lo que nos quieren quitar. Decides venir, no pronuncies palabra, participa de la esencia de la libertad. Que no hay halcón, ni hay árbol, ni flor, ni renacuajo, no habrá habitante en el lugar que te quiera engañar, porque no hay maldad en lo que es natural. Camino de carro y abundante tomillo a cada lado. El cielo brilla cada día más y apacible caminar. De momento aún seguimos aquí. Paradójico el planeta, invirtiendo en un progreso cada vez más lejos de lo que es natural. Aunque hay lugares que por suerte no han cambiado y te encuentras contigo y la auténtica paz, un camino esencial para mantener lo que nos quieren quitar. Si decides venir, no pronuncies palabra, participa de la esencia de la libertad. Que no hay halcón, ni hay árbol, ni flor, ni renacuajo, no habrá habitante en el lugar que te quiera engañar, porque no hay maldad en lo que es natural. Ahora fue una canción que se llama Radio Cita con Luna, que es una canción que nació de 7 poemas dedicados a un programa de radio online que se llama Radio Cita con Luna, que lo presenta Paquita Pedrós, otra amiga, y quisieron que se hiciera una canción y me la encargaron a mí, con mucho cariño, a Radio Cita con Luna. Es
especial serás. Al coro celestial, la luna da cobijo sin condición a la familia del estrellas que dibujan más grande la sonrisa de la luna, y a los que son atraídos acompaña en alegría y tristeza. Es un canto sin fronteras, plumas en mano sin temor ni dudas, solo un corazón de verso y prosas, con metáforas de olor a rosas. Cuando en tu vida te haga falta el cariño, la ternura o palabras de alivio, abre las puertas del verso, abre las puertas del verso. Abre las puertas del verso, abre las puertas. Tu agonía la disipa, radiocita con luna. Misterio llega al mundo igual que en una plegaria, y embriaga a la lluvia y a las flores del campo, los ríos, el sol, la mar y a los pájaros. Gigante y brillante luna, musa universal. Qué pálida, la mística envuelve tu ser augural. El alma ya clama y suspira, el alma ya clama y suspira. Gràcies. Bueno, doncs recordeu que el Carlos i la Esmeralda Feire estaran demà passat? Sí, no, demà, demà, el dijous. El dijous, al bar La Bota de Poble Sec, correcte? Sí, a, la, vale. A les 9 i mitja. A les 9 i mitja. Molt bé, doncs bé, Amali, et deixo amb el programa i ens veiem després o un altre dia. Ciao, Amali. Adéu.